Francesc Layret, 1936-1977, obra de Frederic Marès, Plaça Goya. Monument situat a la plaça de Goya de Barcelona. Obra de Frederic Marès, inaugurada l'any 1936 en memòria de l'advocat laboralista assassinat l'any 1905 i construït per subscripció popular. En acabar la Guerra Civil, va ser desmuntat i emmagatzemat en uns magatzems municipals, fins que va ser restituït l'any 1977. Es compon d'una sèrie de figures al·legòriques amb una figura central femenina que alça una torxa, simbolitzant l'esperit de lluita. Al seu darrere hi ha un obrer, un pagès i una dona amb un infant. Al pilar de pedra trobem l'efígie de Francesc Layret. Monumento situado en la Plaza Goya de Barcelona, obra de Frederic Marès, inaugurada en 1936 en memoria del abogado laboralista asesinado en 1920 y construido por suscripción popular. Al terminar la Guerra Civil fue desmontado y guardado en unos almacenes municipales hasta que fue restituido en 1977. Se compone de una serie de figuras alegóricas con una figura central femenina que alza una antorcha, que simboliza el espíritu de lucha. Detrás hay un obrero, un campesino y una mujer con un niño. En el pilar de piedra encontramos la efigie de Francesc Layret.
Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.